Jo esperava que la Lídia trigués més, així a mi em quedava menys temps, però bé, intentaré omplir el temps que queda. En primer lloc, la Lídia us ha agraït la presència i us he de dir que, a més, jo estic personalment i crec que col·lectivament contenta de que hi hagi presència de persones de diferents àmbits de la justícia i en concret de justícia juvenil. Nosaltres hem fet una feina que entenem que va més enllà del que nosaltres fem. Hi ha unes qüestions molt concretes, diguem-ne, que veureu, que és el que jo us explicaré, en relació al nostre procés, però l'atenció a les persones a les que atenem tenen una visió. Justícia juvenil és una única cosa. No comença un dia que reben, habitualment que els han detingut, diguem-ne, i a partir d'aquí, fins que acaba el seu recorregut, justícia és una única cosa. Per tant, entenem que hi ha principis, que hi ha valors, que hi ha actituds que han de ser compartides pel conjunt, diríem, de justícia juvenil. Per tant, jo, en especial als companys i companyes de Medi Obert, de centres i de mediació, els hi agraeixo, diguem-ne, que no se sent res, que he de cridar més. En el meu cas, amb el que jo crido, sembla mentida, oi? Bé, senzillament he agraït, diguem-ne, les persones de Medi Obert i de centres i de mediació que siguin aquí a compartir amb nosaltres, dels quals també us demanem que ens critiqueu, que ens aporteu, que ens dieu, més enllà de la cosa concreta, la reflexió col·lectiva sobre com hem de tractar les persones. Perquè en un moment en què manen les xifres, manen els números, manen els protocols, manen les creuetes, nosaltres hem volgut centrar la mirada en les persones. Aquest ha estat el nostre veritable objectiu. Deu ser, em retiro. El nostre objectiu era centrar la mirada en les persones i especialment en l'adolescent, potser la persona més vulnerable del nostre sistema. Per tant, hem volgut veure què hem de fer perquè aquestes persones que atenem siguin subjectes de drets i de deures, de compromisos i de responsabilitats, com ha dit la Lídia. Això volia dir fer un repàs, perquè no tot allò que fem només perquè fa temps que ho fem està ben fet, i hem volgut fer aquest repàs perquè per nosaltres potser el procés és el 25è, per alguns són 5 mileuristes en aquesta casa, d'altres són mileuristes i d'altres han fet moltes vegades aquest procés, i pot tendir que la repetició mecànica d'aquest procés obviï totes les reflexions, obviï la possibilitat d'ubicar la persona a l'eix, al mig de la nostra mirada, i això és el que hem volgut repassar perquè entenem que l'atenció, la millora a l'atenció a les persones, millorarà qualitativament la nostra feina, però també l'objectiu de la nostra feina. Ara intentaré assenyalar alguns dels punts del procediment o del procés que fem. Crec que hi ha persones que no coneixen exactament, diguem-ne, però previ, diguem-ne, hi ha una... Nosaltres intervenim quan la Fiscalia ens fa la demanda i després el primer que es fa és l'assignació de casos en l'equip de mediació o d'assessorament. Quan es fa l'assignació de casos en general, i és un criteri que nosaltres entenem adequat, es fa en base a un criteri territorial. Però entenem que en casos, bàsicament, els casos que tenen a veure amb els germans, és a dir, en vegades que un professional, la nostra idea és que les famílies i els adolescents han de tenir un referent, tenen dret a tenir un referent a assessorament que sigui estable o el més estable possible al llarg de tota la intervenció que anem fent, però també les famílies. Per tant, si hi ha un germà, el germà d'un noi o d'una noia que nosaltres ja portem assignats, prioritzaríem en aquests casos o en els casos de la reincidència, tal com nosaltres l'entenem, la vinculació. Entenem que la vinculació passa per sobre del criteri de la
del territori. Per què? Perquè entenem que en base als principis de beneficència, és a dir, de no generar maleficència, algú m'apuntava que és el principi dels metges de no fer mal, el primum non nocere, no sé si ho he dit gaire bé, permet que la confiança i el respecte que hem establert es mantingui o augmenti. Això no vol dir que hi ha casos, hi ha moments en què hem de ser capaços, i per tant hi han d'haver mecanismes de supervisió, que ens permetin veure quina limitació tenim. És veritat que no totes les vinculacions tenen o són necessàriament satisfactòries. Per tant, hem de ser capaços d'establir els mecanismes que permetin veure en quin moment aquesta vinculació pot generar maleficència, pot vulnerar el principi d'esperança i, per tant, veure com es canvia sense que això generi mals entesos ni mala maror, diguem-ne, dins de l'equip, no? Al mateix temps, entenem que les famílies també han de tenir dret a poder dir que volen canviar de referent. I per tant, nosaltres fem una proposta de que s'estableixin els mecanismes senzills, fàcils i àgils, bàsicament, que permeti que les famílies i els nois i les noies puguin demanar, sol·licitar de manera argumentada un canvi de referent. D'altra banda, també vèiem en el tema de l'assignació que hi ha, que tot i que el territori continua sent important, hem de tenir en compte que a vegades hi ha elements que poden limitar la intervenció professional. Per exemple, se li assigna el cas amb un company d'assessorament i aquest pertany a l'entitat de la qual és víctima del procediment judicial que té signat, del cas que té signat. Nosaltres entendríem que això limita la intervenció professional i que s'hauria de fer un canvi de referent, etcètera, etcètera. Com això n'hi ha diversos elements. Pel que fa a la citació, que nosaltres entenem que ha de respondre als principis de transparència i confiança, proposem un canvi de text, perquè entenem que és força complicat i que no s'acaba d'entendre, i sobretot d'estètic, diguem-ne, el format, perquè entenem que aquell format amb tantes ratlles és molt complex, especialment pensat que aquí citem és a l'adolescent, no a l'adult, estem citant a l'adolescent. Per tant, creiem que calia buscar un llenguatge que fos bàsicament pogués ser entès, diguem-ne, bàsicament per l'adolescent. Pel que fa, un cop ja els rebem, no sé si vaig molt ràpid, però bueno, pel que fa un cop ja els rebem, entenem, i aquí repetiré alguna de les coses que ja ha dit la Lídia, però des del primer moment, l'altre sempre és mereixedor de respecte i hem de cercar un espai de respecte comú, que és la nostra responsabilitat, hem de buscar llenguatges i actituds que ho facilitin. Per tant, sempre seria de bon rebre, diguem-ne, fer una encaixada de mà en el primer moment quan els atenem. I després, en un espai diferent, que ja és el despatx, fer les presentacions necessàries. Hem de garantir el bon tracte, no hem de generar més expectativa d'allò que podem oferir, per tant, hem de saber explicar molt bé què fem i qui som, sense generar en l'altre l'expectativa que aquests em resoldran el problema i nosaltres resoldrem allò que sigui possible amb la nostra intervenció limitada de fer. Per tant, no podem generar més expectativa de la necessària i hem de confiar sempre, sempre en les capacitats i en les possibilitats de l'altre. En aquest sentit, creiem que hem d'agilitzar els processos. Això què vol dir? Que el temps d'espera no és igual per uns que per uns altres. Per nosaltres el temps d'espera és un, per les famílies i pels nois i noies que estan esperant, el temps d'espera és un altre. Per tant, hem de veure, en la mesura del possible, que els temps d'espera es minimitzin. Perquè el temps d'espera genera ansietats,
genera intolerància i per tant pot d'alguna manera malmetre l'espai de confiança mútua que hauríem d'aconseguir en l'espai d'entrevista. A vegades és difícil en el nostre procés, tal com el fem, fer dues entrevistes seguides. A vegades ha sigut una primera entrevista en mediació llarga, complexa, i immediatament continuar amb una entrevista d'assessorament, que és una entrevista llarga i complexa. A vegades això entenem que és difícil, diríem, assumir. Nosaltres creiem que hem de demanar a les famílies, hem d'informar suficientment bé a les famílies del que suposa iniciar l'entrevista d'assessorament i veure les possibilitats de si es volen quedar, si volen venir un altre dia, si volen fer una pausa, és a dir, intentar que no sigui només la nostra decisió, sinó que sigui una decisió compartida. Quan els intèrprets, que és un tema que sempre genera un cert malestar, no? Perquè ens sentim una mica insegurs nosaltres amb una persona que no sabem exactament si està fent allò que nosaltres considerem que s'ha de fer. En aquest sentit, la Begoña Ruiz crec que ens va ajudar molt a entendre el paper i la funció de l'intèrpret, i ens va donar diversos elements que creiem nosaltres que és molt important tenir en compte. L'intèrpret ha de ser un pont entre el tècnic i les persones ateses, per tant és molt important com distribuïm l'espai. Ella aconsella habitualment fer-ho en forma de triangle, a vegades tendim a posar-los al costat nostre, altres vegades al costat de les famílies, no sabem molt bé. Ella aconsella que ho fem en forma de triangle, de manera que és el pont entre uns i els altres i queda fora, diguem-ne, del procés, cosa que permet que tant nosaltres com les famílies i els nois i les noies s'adrecin directament els uns als altres i no desviant-se cap a l'intèrpret quan el tens tu al costat o quan està al teu davant. Entenem que ajudaria que els intèrprets fossin un col·lectiu que conegués quina és la nostra feina, però la qual cosa ajudaria, diríem, a trobar l'encontre de què és el que fem i quin és l'objectiu del que fem. I en aquest sentit nosaltres fèiem una proposta, que ha quedat així, d'intentar tenir un equip d'intèrprets que treballin per al nostre servei, cosa que facilitaria entendre qui som, què fem i on anem i com ens organitzem dins de l'espai. Pel que fa a l'obtenció de la informació, una part de la discussió molt important va ser el tema de l'obtenció de la informació. Perdó, la informació que facilitem al jove i a les famílies, la qual cosa entenem que facilita un espai de respecte mutu. En donem molta d'informació i molt feixuga i no sempre fàcil d'assimilar, malgrat tots vagin dient sí. Ho has entès? Sí. Sí. Després han entès el que han entès. Molts mediadors, en el nostre cas, que entenem en segon lloc després dels mediadors, us sorprendríeu de les coses que poden arribar a dir. No perquè el mediador no s'hagi explicat bé, que segur que ho ha fet molt bé, sinó perquè les famílies entenen, i els nanos especialment, entenen el que poden entendre. A vegades pels nervis, per la situació d'angoixa, per la situació d'estrès que suposa esta justícia, que no és pas fàcil. No? En aquest sentit, no tenim clar que la informació que facilitem sempre sigui compartida per tots, sigui la mateixa la que oferim tots els professionals, en aquest cas d'assessorament i o de mediació, però en tot cas d'assessorament, que eren els que estàvem treballant el tema. Si volem treballar sobre principis de transparència, respecte, dignitat i corresponsabilitat, hem de buscar un consens sobre quina és la informació que hem de facilitar, com la facilitem, què volem quan la facilitem, perquè quan millor ens conegui l'altre, quan més ens conegui l'altre, estarem en millors condicions per demanar-los-hi corresponsabilitat en la tasca que iniciem. No?
En aquest sentit, nosaltres vam, a partir d'això vam començar a elaborar una proposta per al proper curs d'un material gràfic d'informació sobre tant sobre la informació bàsica, el procediment, els interventors, les possibles respostes judicials, qui som, què fem, què és un dret, què és un deure, quins són els seus drets, quins són els seus deures, que poguéssim incorporar en el treball quotidià. Però això seria una proposta a elaborar, no és pas una proposta que haguem elaborat aquest any, no? Ens agradaria treballar un material tangible i virtual, amb suport gràfic, viable i sostenible, que puguem facilitar a les famílies i en els nois i a les noies ateses per tal de cercar una participació més activa per part tant de les famílies i especialment dels nois i de les noies ateses. Pel que fa a l'obtenció d'informació, creiem que hi ha principis que hem de tenir sempre presents quan, abans d'iniciar fins i tot el procés de l'entrevista. No podem obtenir informació de qualsevol manera. El bé de l'altre no s'obté a qualsevol preu. Per tant, hem de ser cauts i limitats. Hem de saber quina informació necessitem i no anar més enllà d'aquella que necessitem. Ho hem de fer de manera cuidadosa, centrada en l'objectiu. I si cal, hem de donar totes les explicacions necessàries de per què ho preguntem i què cerquem amb una determinada informació, quan la busquem aquella informació, tant amb els nois i les noies com amb les seves famílies. Hem de ser prudents amb la nostra actuació, perquè la nostra actuació és, la nostra funció és molt limitada. Per tant, no podem anar a la recerca de totes les informacions que després nosaltres no podrem manegar. Hem de recollir la que és pertinent. Només aquella ens hem de cenyir al nostre objectiu. I insisteixo, el nostre objectiu és limitat. Per tant, no val por si acaso. Val el que es centra en el nostre objectiu. Entenem que hem de parlar de transparència institucional més que de secret professional, i això és una cosa que nois i noies i famílies han de saber. L'altre ens confia coses, ens confia aspectes de la seva vida, del seu funcionament diari, dels seus sentiments, del que viu, del que sent. No podem buscar un secret que no podem garantir guardar, perquè la nostra és una funció. Per tant, si no podem guardar, no busquem els secrets que no puguem guardar. Han de saber molt bé què és, per què volem la informació i quin ús en farem d'aquesta informació, i respectar aquella part, no, de quan el jove, la família, diu que allò no ens ho volen explicar. Pel que fa a l'entrevista, que seria la segona part, hem distribuït els casos, ara ja estem baixant cap a l'entrevista, hem d'explicar bé qui som, què fem personalment, l'equip i la relació que, i en relació a la funció que tenim, per què ho fem, com ho fem i en quin moment processal ens trobem, no? Per tant, amb la documentació necessària que aporti tots aquests elements, quins drets tenen, quines obligacions tenen. Això seria un aspecte que ho tenim poc treballat, diríem, o gens treballat, i que diguem-ne, hem fet una primera aportació, diguem-ho així, en relació als drets i deures, als compromisos i responsabilitats que deia la Lídia abans, que els joves i les seves famílies han de conèixer abans d'entrar fins i tot en el procés de l'entrevista i d'exploració sobre la seva vida, la seva situació i les seves actituds, no? Les coordinacions. Sabeu que nosaltres el que fem primer, fem l'entrevista, fem una entrevista amb el menor, fem una entrevista amb els pares, tanquem i posteriorment fem les coordinacions. Sempre hem d'informar el jove i la família de la nostra intenció de coordinar-nos en base al principi de transparència. Aquí queda un interrogant al qual no ens vam arribar potser a generar el suficient consens, no? I per tant ho plantegem com un interrogant. Hem de demanar permís. A qui li hem de demanar permís, al menor, al jove o a la família?
si el jove diu una cosa i la família en diu una altra, qui és el que decideix, no? Bé, això ha sigut, diguem-ne, un debat que no hem tancat, no? Vull dir, va quedar aquí obert. El que sí està clar és que no ens hem de coordinar sense haver informat a la família, però especialment sense haver informat el jove, a l'adolescent, el que estem atenent, no? Hem de cuidar el llenguatge quan ens coordinem, hem d'evitar l'estigmatització. Per tant, nosaltres hem fet una gradació, diguem-ne, de com ens hauríem d'anar coordinant. Estem en el primer moment del procediment judicial i el jove és innocent fins que no es demostra el contrari. Per tant, evitem aquelles coordinacions que puguin portar a l'estigmatització del jove, en base, doncs, evidentment, al principi de benevolència. Hem de fomentar la dignitat del jove, hagi fet el que hagi fet. Ens coordinem amb qui ens coordinem, el més important és el més important quan ens coordinem és mantenir la dignitat del jove. Hem de trobar, doncs, el terme mig entre ens coordinem sempre i amb tothom o no ens coordinem mai, no? Vull dir, hauríem de buscar, en benefici del jove, quines són les coordinacions que s'adequen a aquest objectiu, que no estigmatitzen el jove. Per tant, hauríem d'esgotar la pròpia autonomia abans de coordinar-nos. És allò d'evitar la promiscuïtat a la xarxa. És a dir, tothom parla d'aquell noi que ha fet no sé, se sap què, no? Llavors ho sap l'assistent social, l'educador, el profe de l'institut, el no sé qui, no? Hem d'evitar aquestes promiscuïtats perquè tenen dret a la dignitat i tenen dret al respecte. Per tant, això hem de veure com ho hem de fer per no portar, perquè no corri per la xarxa, diguem-ne, el noi o la noia sense cap tipus de control. A vegades compartim inquietuds, no compartim informació, però sí podem compartir inquietuds, no? Podem no donar informació, podem no demanar informació, però sí poder compartir amb altres professionals que estan intervenint, podem compartir inquietuds. I per tant, les persones ateses han de saber amb qui ho farem, en quin lloc de la xarxa estan i com ho farem nosaltres, no? I què farem nosaltres per coordinar-nos, si és que ho farem, els hi hem de dir, i han de ser partícips d'aquesta voluntat de fer-ho. I hem de ser moderats i prudents a l'hora de donar informació. No podem generar expectatives en l'altre professional. Ah, mira, ja venen els de justícia, ja no caldrà. No. De ser moderats, sobretot i especialment en el nostre moment, que estem en un moment presentencial. Ningú diu que la justícia acabarà intervenint. No ho sabem. Per tant, no generem expectatives més enllà del que suposa poder compartir la voluntat d'atendre un cas. I pel que fa als professionals, volem dir que creiem que s'han de generar vincles positius i de reconeixement mutu entre els professionals. Sempre hem de confiar en l'altre, com a predecessor o com a continuador. No? No pot ser. Què han fet els de l'EAIA? No han fet res. No confiem en la seva intervenció. Què han fet a serveis socials? Què faran a Medi Obert? Què faran en el centre? Aquesta desconfiança entre tots plegats genera una mala atenció a les persones i en concret genera una mala atenció en els adolescents. Volíem en aquest sentit fer una especial menció a justícia, al procés dins de justícia juvenil. La desconfiança entre nosaltres només comporta una mala atenció en l'usuari. Per tant, el delegat ho farà bé i el centre ho farà bé, perquè hem de confiar amb el delegat, amb la delegada i amb el centre, si és que arriba a intervenir en algun moment. Pel mateix motiu que el delegat i la delegada i el centre han de confiar en els professionals d'assessorament i de mediació, que han fet, que som els primers que intervenim, que hem fet, diguem-ne, la tasca el més correctament possible.
ells ens veuen com un tot, no ens van veient parcialment. Nosaltres sí que ens veiem més parcialment que no pas ells, no? Nosaltres som una cosa i els altres són altra, però en canvi pel jove que passa per justícia juvenil és una cosa que un dia comença a vegades amb una intervenció d'un mediador i acaba a vegades amb una intervenció professional d'execució de mesures, no? Per tant, hem de poder tots plegats confiar els uns amb els altres i reconèixer la tasca professional dels uns i dels altres. L'any que ve volem treballar a veure, ens hem quedat aquí, diguem-ne, no? Vull dir, vam quedar amb les coordinacions, hem d'acabar de treballar tot el tema lligat a compareixences, audiències i traspàs de la informació, i tot el tema del tractament de la informació, no? Aquí tenim, bàsicament tenim moltes preguntes sobre si hi ha diferents graus d'informació, hi ha un de públic, un de l'equip i un de personal, i qui accedeix a cada, com tractar la informació d'altres persones que estan, surten en l'informe però no són, diguem-ne, l'objecte de l'informe, és a dir, hem de posar el nom dels germans. Per què? En tot cas, són preguntes que ens fem, no? Vull dir, perquè l'objecte de l'informe és el noi o la noia pel qual fem l'informe, els germans i les germanes els hi hem de posar. Com ho fem quan hi ha contradiccions i discrepància? Assumim nosaltres i diem el que volem o reflectim la discrepància i la contradicció? Hi ha informació que considerem obligatòria. Com ho informem? Ho pactem? Pactem la manera de dir-ho? No, els diem nosaltres farem el que considerem i punto pelota. Cal donar l'oportunitat al jove de que canviï coses del nostre informe? Qui custodia la informació? Quins cercles de confidencialitat hi ha en la informació que obtenim? Té caducitat la informació d'un informe? O diem, el dia que diem la família, la mare no atén adequadament el noi, és per tota la vida, li neguem la possibilitat de canvi? Perquè no té caducitat la data del que diem en l'informe. Hem de trobar un equilibri entre en el vocabulari respecte a allò que entén el tècnic i allò que pot entendre la família, la família i el noi i la noia especialment, que tenen dret a accedir al nostre informe. Hem de trobar l'equilibri. Són temes que plantegem i que ens podeu plantejar moltes més coses en relació a com hem de treballar el tractament de la informació, que seria un tema que treballarem l'any que ve. Hem fet diverses propostes de treball. Hem pensat, i això són temes que han quedat pendents, que seria treballar tot un seguit de material gràfic que té a veure amb els drets i deures, que té a veure amb informació sobre el procediment, que té a veure amb... Em deixo alguna cosa. Drets i deures... A veure, algun apuntador, per favor. Com? El procediment, perfecte, sí senyor, això m'ho descuidava. Hi ha una part, diguem-ne, d'informació que entenem que encara que ens diguin masses vegades sí, lo hemos entendido todo, no m'ha entès res, moltes vegades, un cop marxen, diguem-ne, doncs, bueno, o s'han fet un embolic o no han acabat d'entendre el procediment, però t'han dit que sí per vergonya dir que no ho havien entès, no? Perquè el marc de justícia ja sabeu que provoca una certa pressió, diguem-ne, i sensació de pressió. Per tant, diríem, volíem treballar un seguit de material gràfic que permetés que les famílies, diguem-ne, i especialment els nois i les noies que tenem, poguessin després tenir, per tant, un material molt adreçat bàsicament als nois i les noies. I també virtual, com m'apunta aquí la Lídia, que me l'havia deixat, també virtual, veure, doncs, perquè els nanos tenen una possibilitat d'accés a la xarxa, que, claro, les que tenemos una edad no acabamos de entender muy bien, però, bueno, buscarem assessorament entre joves i adolescents, que segur que ens en donen alguna idea per veure com ho fem. Ens volem acabar de concretar les propostes, hem d'acabar de revisar el procediment i hem de treballar tot aquest tema de tractament de la informació que...
senzillament us he apuntat preguntes, diguem-ne, eh? Reflexions que ens han fet. I crec que estoy. Va, doncs ja he acabat. Ja he acabat.